doncs el grup de Budisme i Natura, que hem facilitat en Joan i jo, bé, ha estat també molt enriquidor, hi ha hagut molts debats i crec que haguéssim pogut estar molta més estona compartint coses. Bàsicament el que hem parlat és en aquest camí del despertar de la consciència ecològica hem tingut diversos aspectes. Primer hem parlat de què entenem per natura i aquí han sortit temes com que la natura és la nostra llar, és on habita el nostre ésser, és un lloc ple de bellesa i bé, també és un lloc vinculat amb els estels, aquesta visió també còsmica de la natura, que no és només el planeta, sinó que diguem tot el cosmos és també en aquest sentit natura. I també ha sortit el debat de si la natura és només allò que no és l'ésser humà, o sigui, la natura és allò salvatge, o també això seria natura, diguem, el més de la ciutat, si també podria ser natura. Això, clar, no hem tingut molt de temps a aprofundir-ho, però bé, ha sortit, diguem, aquest debat de fins a quin punt la natura és només allò que no és humà o també nosaltres som natura. Llavors es quedaria... També ha sortit el tema dels animals, no aprofundiré perquè ja la taula anterior n'ha parlat, però sí que podíem estar d'acord en que, com la ciència diu, hi ha alguns mamífers, aus, que tenen consciència i reconèixer que si podem començar a respectar els animals també anirem respectant més la natura com a subjectes. Llavors, un altre aspecte, a part d'aquesta reflexió sobre què entenem per natura, hem abordat el tema de com ens sentim davant de les crisis climàtiques. Parlem de crisi perquè no és només els canvis climàtics, sinó que també estem parlant de la pèrdua de biodiversitat o dels mars de plàstics o dels pics dels recursos naturals. Hi ha molts temes que van més enllà només del canvi climàtic. I en aquest aspecte, des de la perspectiva de l'ecologia profunda de Joanna Macy, que és una metodologia recomanada pel Dalai Lama, hem vist com ens sentim davant d'aquest fet i sortien emocions com pot ser la frustració, la ràbia, la tristesa, emocions naturals que podem sentir quan ens plantegem l'estat del món. I d'alguna manera també sortia una altra, potser no emoció, però que podria ser la responsabilitat potser com a estat mental. Joanna Macy parla de l'esperança activa, que és un estat mental en el qual has travessat aquestes emocions que han sortit en el grup, que comentaven, i després un ja pren responsabilitat en l'acció. Clar, alguna de les coses que preocupaven és la falta de consciència d'alguns polítics, i aquí una de les persones plantejava fins a quin punt hem de sortir a fer activisme. Bé, es planteja també des de l'ecologia profunda que hi ha com tres tipus d'accions. Un és la defensa del territori, que una persona del grup estava ajudant a defensar un bosc, que ens explicava, o hi ha un altre dels aspectes, a part de la defensa del territori, és la creació de col·lectius o comunitats que puguin proposar alternatives. I una tercera, que és també en la que estem, és el canvi de paradigma o el canvi de consciència en aquesta relació amb la natura. Solucions. Es parlava de la importància de l'acció individual i també de l'acció col·lectiva. Com algunes solucions era educar els nens i a nosaltres mateixos en el consum responsable, en el que seria l'economia social i solidària. Sí, amb els nens es recalcava que era molt didàctic l'exemple. O sigui, que per exemple els nens, hi havia persones que havien treballat amb això, que participin d'una acció en la que, no sé, pot ser de recollir plàstics o recollir en un camp, que és com dins d'un acte lúdic o un acte d'esplai, però que és molt didàctic perquè ells ja prenen, o sigui, això és un acte que més enllà del raonament efectivament és una pràctica, i que llavors això deixa un record, deixa una impremta molt positiva, i això era part de l'educació que es proposava dins del grup, aquest aspecte. Sí, i ens explicava també una persona que en el Ladakh havien plantat, no sé si 1 milió d'arbres, ens ha explicat, i que ella havia estat també fent, diguem, aquesta forma d'activisme. Altres canvis d'hàbits
que d'alguna manera es planteja quins canvis d'hàbits estem fent o voldríem fer, no? Perquè a vegades és, bueno, jo fins ara he fet aquests canvis a la meva vida, però quins vull fer també, no? Llavors, entre tots ens inspirem en algunes coses que sortien bé. Ha sortit el tema del consum de carn, que no hi profunditzaré, però sí, una persona que comentava, jo sí que ho he deixat i m'ha costat perquè m'agrada, però en ocasions puntuals que vaig al Marroc i en allà una vegada a l'any, una vegada quan sigui, faig aquesta excepció, que pot ser, no ho he dit en aquestes paraules, però seria una excepció ritual, que sé que ho faig amb una consciència, però que en el meu hàbit soc vegetarià i soc vegà, comentava una persona. Llavors, també el tema de viure al camp com a opció de vida, que es pot plantejar algú, també el tema de caminar o el transport públic, evitar la calefacció, en aquest sentit l'estalvi energètic o l'estalvi d'aigua. Una persona ens explicava la seva experiència en els camps de refugiats i com allà havia pogut viure el que és l'escassetat i com podia entendre millor el que són les necessitats bàsiques i el que potser no són tan bàsiques. Altres temes com evitar les fruites tropicals, els productes processats, evitar el malbaratament alimentari. També sortia el tema de les cooperatives de consum, de verdures, o el tema de la roba de segona mà. També s'ha comentat el tema de comprar a granel, de reduir els plàstics en el consum. Sí, un aspecte també que... Se'm sent? Sí? Un aspecte que també sortia és de tractar d'evitar com estigmatitzar o radicalitzar massa. Per exemple, el plàstic és un material que es té que eliminar de les vides humanes, perquè el plàstic també té molts aspectes que poden afavorir en certes circumstàncies i és un material que s'ha aprofitat fins i tot per fer mèdicament, per poder constituir unes rèpliques d'òrgans o coses així. O sigui, havia algú que a més, versat bastant amb el tema i que al tanto de no radicalitzar, no negativitzar segons quines actituds, perquè no deixem tampoc les aportacions positives que alguns materials poden deixar, encara que són contaminants, però com buscar una objectivitat, per dir-ho d'alguna manera. Clar, el debat de posar-ho tot al seu context. Sí que hem de reduir els plàstics en el nostre consum, però ara, per exemple, hi ha unes màquines que reciclen el plàstic i els converteixen en altres objectes, i això ho pot tenir algú a casa o una cooperativa pot tenir aquest aparell. Llavors, és com reutilitzar les 3 Rs que sortien. En definitiva, una mica seria... Parlàvem de les 4 nobles veritats, i en aquest sentit de l'ecologia, com reconèixer el patiment, i no només el patiment actual, sinó el patiment dels 3 temps, o sigui, incloure la següent generació i veure com ens sentim nosaltres davant de com deixem el món als nostres fills o com se sentiran ells amb el món que tindran. I a partir d'aquí veure que davant d'això hi ha solucions, hi ha formes de treballar els canvis d'hàbits. Sí, i llavors un aspecte que també ha sortit repetidament és trobar un modus més simple de viure. O sigui, tot això ha vingut al voltant de que, com inevitablement, surt que estem en un sistema molt de consum, però que hi ha uns interessos capitals darrere d'això que estan pressionant. I que una manera, potser la més efectiva, és com rebaixar el consum, o sigui, rebaixar, i això sí que té una connexió, amb el Dharma, perquè és aquesta capacitat de desapagar-te o desaferrar-te d'aquest consum i fins i tot d'aquesta ansietat que et porta al consum. I llavors parlàvem d'un mode simple de viure, o sigui, per dir auster, on això no minva la felicitat dels individus, sinó que els individus fins i tot reforça el seu benestar. Una manera austera pot ser de disfrutar d'un caminar, o sigui, de no agafar el cotxe i totes les aportacions que ens diu canvi de temperatura. No cal tampoc posar aquell radiador o aquell aire condicionat, sinó que entrar en una connexició natural amb els elements que realment no ens porta, no significa sacrifici, sinó que pot significar també un grau de goig. Llavors, això era un aspecte que ha sortit per diversos diferents enfocs, es anava repetint. O sigui,
la conjunció entre el goig personal, entre aquella manera de viure satisfactòriament i una manera de viure més tranquil·la, més sostenible, més simple i tal. I dèiem això com... O sigui, quasi tot ha anat convergint al final cap a aquest model. I llavors aquí sí que, clar, amb el budisme això tenia molta... Podia ser el budisme podia ser un grau de molta ajuda perquè té el component aquest filosòfic pel que pots entendre, o sigui, la desconnexió amb la necessitat d'aferrar-te a objectes externs per proporcionar-te allò que et proporciona felicitat i, d'altra banda, aquesta variant que és viure amb el goig, amb la simplicitat, viure en un estat com naturalitzat de la persona. I això és el que ha anat enriquint molt el diàleg al llarg d'aquesta conversa. I llavors, què més ha sortit? Això que deia el Daniel, els projectes d'activitat individualment, com cadascú, dins de les seves possibilitats, té un grau d'afectació cap al problema que irradia cap a més. O sigui, cadascú que pot, dins de les seves possibilitats, tenir una actuació, doncs això té una reverberació cap a una dimensió més universal. I això és també un aspecte que de vegades pensem, oi, que poc nosaltres som capaços o quina poca possibilitat tenim de canviar un aspecte tan dimensionat, tan enorme, que ens sobrepassa tant. I sortia que deia, no, si és que cadascú, o sigui, des del seu punt d'anclatge, és capaç de reverberar en una comunitat, en tot un entorn que l'envolta. I això era una part important, que és per no descoratjar les persones que cadascú faci aquest intent. Què més? I jo crec que ja no ens queda gaire temps i després hi ha totes aquestes possibilitats que ja són més tècniques, de com reduir la calefacció, de com intentar, hi ha aspectes més tècnics. Havia algú que enfatitzava molt agafar coneixement sobre, o sigui, saber què és el que més importància té dins de totes les possibilitats que tenim d'actuacions. I després havia qui, ara recordo, algú que diu, jo al principi no era activista, era més aviat responsable, però me n'he donat que hi ha que ser activista. O sigui, hi ha que participar activament dins d'aquest problema, més enllà de ser responsable. O sigui, ja és una part, diguem, passiva o responsable o imbricat a una part proactiva, que diu, jo és que això és imminent i aquesta imminència necessita una resposta immediata. I una mica que és... I aquesta activitat pot ser, sobretot en el dia a dia, i també, d'alguna manera, fent que la nostra identitat, veure les identitats col·lectives que tenim, perquè som, diguem, pertanyem a una sanga, pertanyem a grups, podem pertànyer a cooperatives, llavors, diguem, per sortir una mica d'aquesta visió individualista del capitalisme, doncs poder ser capaços de treballar en col·lectiu per trobar solucions col·lectives també, a part dels canvis d'hàbits individuals de consum. Bàsicament, i així per fer una síntesi, reconèixer la natura, un canvi de paradigma i entendre el que és la vida i entendre la natura com un subjecte viu. Això seria el primer, reconèixer l'estat actual d'aquesta natura i reconèixer el patiment dels éssers actuals, animals i humans, i reconèixer el patiment dels éssers futurs, segons com deixem, i en aquest sentit prendre responsabilitat informant-se amb les dades, informant-se amb les solucions que podem fer de consum responsable i aquesta acció individual i col·lectiva. Gràcies.